Els escacs estan en auge entre els alumnes de primària. Els professors destaquen els beneficis d'aquest joc de tauler, reconegut com a esport pel Comitè Olímpic Internacional. Ara la feina més important és fomentar que aquest joc també sigui popular entre les nenes. Encaixada, silenci i concentració. Comença una nova ronda en aquest torneig d'escacs que acull prop de 500 escolars de 6 a 12 anys de Barcelona i l'àrea metropolitana. 6 rondes de 15 minuts els serviran per posar a prova els coneixements assolits a l'escola. Però més que guanyar o perdre la partida, els escacs els ajuden a aprendre gaudint. Els ajuda a tenir un cervell més metòdic. Evidentment no fa cap nen més intel·ligent, això, no cap, si ets intel·ligent ho ets o no. T'ajuda a tenir les idees més organitzades, a vegades a tenir més paciència, ajuda molt amb el càlcul, amb la matemàtica, amb el raonament lògic. Tot d'aspectes positius que ofereix aquest esport, però que sembla que només atregui els nens. M'agrada que hagis de pensar per saber la jugada del rival. Un reflex de la poca presència femenina en el món dels escacs es veu en aquest torneig escolar. Només un 20% dels participants són nenes. Que potser entra més el factor competitiu, potser entra més el factor aquesta adrenalina de la victòria, que potser en tenen més els nens i les nenes no ho sé. Hi ha moltes teories al respecte. No hi ha cap que estigui demostrada, però el que és segur és que és una batalla que no hi ha manera, que el ràtio no ens puja del 25-20. Crec que algunes de les raons perquè les nenes potser no li agraden és perquè poden creure que és avorrit, però quan t'habitues i veus tot el seu potencial, t'ho passes molt bé. Costa que les nenes s'enganxin a aquest esport i també trobar-ne professors. Les escoles d'escacs han acabat optant per fer formació a monitors de lleure. En aquest cas, però, la partida se l'emporten les noies amb més presència de monitores. Escac mat. Marina Solamontes, TV3, l'Hospitalet de Llobregat.